dues persones i no una varen retenir i abusar sexualment de la dona irlandesa que va estar segrestada durant 3 dies a Eivissa. La Policia Nacional ha informat de la detenció d'un home de 51 anys per la seva presumpta participació en els fets. L'altre acusat, la parella de la víctima, es troba en presó i sense fiança des del passat dia 1, quan va declarar davant la jutge. Segons fonts de la investigació, i després de 72 hores torturada, la dona va aconseguir escapar i després de refugiar-se en un comerç de vila, va intentar suïcidar-se amb un ganivet.